Cada vegada són més les petites i mitjanes empreses que desenvolupen un sentit de propòsit, que creuen que no és suficient amb oferir productes i serveis de qualitat i guanyar diners per la propietat de l'empresa. Estan convençudes que d'alguna manera han de contribuir a fer un món millor, a crear valor econòmic i social simultàniament. Aquestes empreses gestionen la seva responsabilitat envers la societat a través de diàleg amb grups d'interès, a través de la transparència, a través de l'establiment de compromisos, tota una metodologia que aprendrem com es desenvolupa en aquesta sessió que tenim oferta per l'Ajuntament d'Igualada i que donarà lloc a l'inici d'un programa d'acompanyament en aquelles pimes que se seleccionin. Aquest és un gran repte per la competitivitat de les empreses i que permet estar més presents simultàniament en el mercat i a la societat i permet captar i retenir el talent, fet importantíssim avui dia per qualsevol empresa que vulgui posicionar-se al mercat, que vulgui innovar, que vulgui generar confiança.